que anem en el nostre convidat, que avui tenim secció de traca de barris en Comunitat Valenciana en directe i que ja està per així el nostre amic Carles Hernández Coscollà. Benvingut. Què tal? Bon dia. Bona vesprada. Bona vesprada. Has vist que xoveret estic? Sí, és envejable. Ho diu tot ell, Que per cert, avui està Carles així perquè anem a parlar d'un barri que jo este matí estava parlant amb ell i el primer que li he dit és jo no sé quin barri és de València. On està? On està? I és que anem a parlar del barri de Tormos. El barri de Tormos que ara ens expliques tu un poc, però que jo no sabia on estava ni quin barri era. No eres tu l'únic. N'hi ha moltíssima gent a València que no sap on està el barri de Tormos. És més, la gent pròpia que viu al barri de Tormos, la majoria no saben que viuen al barri de Tormos. Per tant, esta secció també serà un descobriment per a tots ells de que viuen a un barri que es diu Tormos. Parlem d'un barri que està al districte de Saidia i que he posat un poc el titular de que Tormos no existeix, perquè ningú el coneix, però sí que existeix. Està al barri de Saidia i és un dels 5 barris de Saidia que conformen Morvedre, Sant Antoni, Trinitat, el conforme també Marxalenes i el 5è és Tormos. Em fa gràcia, Carles, perdona que te moleste, lo de que ni la gent del barri sap en quin barri viu. No, és que no trobes cap de rastre del barri de Tormos pel barri. O sigui, ni la Universitat Popular, ni la comissaria, ni el centre de salut, ni el parc, res es diu Tormos. I per tant és molt difícil que si tu vius allà sàpigues identificar on està. Què és Tormos? Perquè li han posat el nom per alguna cosa, no? Tormos suposem que ve de la sèquia de Tormos. Totes les sèquies de València, o quasi totes les sèquies de València, tenen com un barri assignat. Tenim el districte de Rascanya, tenim també el barri de Faitanar, tenim també, per exemple, la sèquia de Mestalla, associada també a una zona que tot el món identifica en el camp de futbol. Per tant, Tormos, que és una sèquia de València, també té un barri assignat. Però que curiós, mirem la imatge. El barri de Tormos és el triangle verd que vegem a baix, no? Vegem a baix. Bueno, la sèquia de Tormos passa a 3 quilòmetres del barri. A 3 quilòmetres. Molt de sentit també, no? Aleshores no té molt de trellat que li diguem al barri de Tormos. Vegeu, la línia blau és el que és la sèquia històrica de Tormos i després tenim el barri de Tormos, que curiosament per el barri de Tormos passa la sèquia de Rascanya. La travessa el barri de Tormos la sèquia de Rascanya. Tindria lògica que siguera barri de Rascanya i no barri de Tormos, però bueno, acceptem com el nom que li han posat, suposem que serà per això, per posar-li un nom d'una sèquia a un barri, no? Perquè també el braç de la sèquia de Tormos, n'hi ha un braç de la sèquia que es diu Benicalap, tenim el barri de Benicalap al costat. No té molta relació, molt de sentit, però al seu moment històric igual podia ser un homenatge, no? Per dir, mira, anem a col·locar el nom d'esta sèquia a un barri. Favar a un barri. Tenim això, Mislata, la sèquia de Mislata té un poble que es diu Mislata, però el barri de Tormos no coincidia, t'ha tocat este. Pues ja està. Probablement sigui això. Bé, per tant, el rastre de Tormos al barri sí sé, no tenim pràcticament res, ni jardins, ni centres de salut, ni escoles, ni res que es diga Tormos. La gent s'estranyava quan jo anava pel carrer i li deia, però vostè sap que diuen Tormos? No tenia ni idea. Molta gent diu directament a Saidia. Saidia, correcte. El districte, el pla del Saidia, això és més conegut, no? De fet, l'associació de veïns es diu Associació de Veïns Saidia. Però també tenim una segona associació de veïns que es diu Saidia Exposició. I després també tenim un tercer grup d'un col·lectiu del barri que es diu Saidia Comuna, és més recent, naix de la plataforma Entre Barris i sobretot estan molt vinculats en qüestions de l'habitatge, no? Clar, però ningú s'identifica com a Tormos. Saidia és molt gran, perquè Saidia recordem que té 50.000 persones i el barri de Tormos són 9.200. Aleshores estem parlant d'una porció d'una cinquena part del que és tot Saidia. I no ho saben. I no ho saben. I tu vaig aprofitar també per a contar l'anècdota del taxista este matí. No, clar, acabé de vindre este matí i el taxista m'ha dit que no sabia on estava Tormos, que sí que identificava Saidia, però no sabia on estava Tormos, no? Ahí tenim aquesta imatge molt xula de l'Associació de Veïns de Saidia, que, clar, Saidia recordem que és de l'àrab de Saïd, no? Del Palau de la Saidia que estava abans de l'arribada de Jaume I a València, no? Aleshores, també el parc de Marxalenes té, com sabeu, la primera estació de tren de València. I per tant, la imatge que han fet és combinant la Saidia, l'associació de veïns, el tren, i com anunciant l'associació de veïns que ve, com si fos el tren, no?
Bé, estem parlant del barri de Tormos, no? Saidia té 50.000 persones, és molt curiós perquè és més gran, per exemple, que Eivissa. Tota la illa d'Eivissa té menys gent que el districte de la Saidia, no? O que Sòria. Són ciutats menors que, en aquest cas, la illa té menys gent censada, perquè suposem que Eivissa en estiu entra molta més gent. Eivissa en estiu que no se'n va per però l'aire. censats en Eivissa n'hi ha més gent censada en la Saidia que en Eivissa. Però perquè Saidia baixa i se'n va a Eivissa. Clar. Clar, és una contraprestació. Home, és una bona idea, no? És una contraprestació. És una bona idea. Pues sí. I aleshores, bueno, ja hem localitzat el barri, no? Estem parlant d'un barri que es localitza en el Pla de Saidia, en el que és Peseta Aleixandre, a l'Avinguda Portugal, ara al carrer de Xus Ramírez, al costat del Parc de Marxalenes, prop del talla també l'Avinguda Constitució. Per tant, ja l'hem situat, no? Mentalment ja més o menys estem allà, no? I anem a contar un poc la història d'este barri, no? Este barri, com hem dit, té 9.200 persones, però comença als anys 20 del segle XX. Prèviament això era l'Horta i algunes alqueries que estaven al voltant del camí de Montcada. L'any 21 és la primera vegada que comencen les primeres vivendes a instal·lar-se ahí, l'any 1921. No? A partir d'allà podem identificar com dos fases en la història del barri. No? La primera fase és de l'any 20-21, que és quan comença el barri, fins a l'any 60. I després de l'any 60 fins a l'actualitat. Aquestes són les dues fases que podríem dir que dos grans històries del barri. De l'any 20 a l'any 60 tenim el primer grup de vivendes, grup Ramiro Ledesma, del qual ara parlarem. És un grup de vivendes populars, diguem-ne, que identifiquen molt al barri. L'identificarem per uns arquets al costat de Marxalenes, unes finques baixes en uns arquets que estan al costat de l'Avinguda Constitució. I aquestes són les primeres vivendes del barri, junt al camí de Montcada. I ahí tenim els primers planejaments ja de la ciutat, quan ja diu, bueno, anem a créixer cap als anys 60, tenim el creixement cap a Peseta Aleixandre, de baix cap a dalt, la ciutat va creixent a poc, però la segona fase de la història del barri és que a partir dels anys 60, per contra de lo que li passa a la resta de la ciutat, Tormos ja no avança, ja no se construeix més. Tenim algunes finques noves, però la majoria s'han quedat allà. Per tant, és gent molt major o població nouvinguda o realment empobrida. Tenim aquesta combinació allà, no? Que és no hi ha hagut construcció a partir dels anys 70 o 80. No hi ha hagut construcció comparable en la resta de la ciutat. No? Per tant, tenim també molta immigració al barri. I tenim l'Associació Valenciana de Romans està al barri de Tormos, l'Associació Valenciana de Cubans està al barri de Tormos, l'Associació Valenciana de Camerunesos està al barri de Tormos i bueno, s'identifiquen es podem identificar perquè tenen tots una seu, no? Tenen un baix, un local per a poder fer activitats i anar, no? Bé, aquestes són les dues fases, no? Primer, dels anys 20 als anys 60 tenim una construcció i un planejament i a partir dels anys 60 s'abandona, com aquí qui diu, el barri, no? Fruit d'això tenim reivindicacions del barri, perquè els carrers estan mal, les finques estan degradades, passa molt com en Barona, no? En la zona d'Orriols, que també les finques tenen molta luminosi i estan molt caigudes, no? Bé, i després n'hi ha un altre element molt important, que és, bueno, i què passa dels anys 20-30, que és quan se planifica, fins als anys 60? Pues és pur franquisme, no? És pur franquisme. Per tant, tenim un barri planejat, descrit, i en unes arrels culturals nascudes al franquisme que no s'han tornat a renovar, no? El primer grup de vivendes del qual hem parlat és el grup de vivendes Ramiro Ledesma, construït als anys 40 en l'Ajuntament. El grup de vivendes Ramiro Ledesma és, així tenim un edifici molt característic d'aquest grup de vivendes, que és precisament l'escola. Ahí està, una part d'aquesta escola ara és la Universitat Popular i l'altra és la comissaria. Una era on estaven estudiant els xiquets i l'altra les xiquetes, perquè recordem que el franquisme hi havia edificis separats per a xiquets i per a xiquetes. Són dos edificis iguals dins del grup de vivendes, no? El grup de vivendes Ramiro Ledesma compta en 18 blocs que són de 4 altures i estaven fetes per a gent humil que venia a vindre a viure a la ciutat, no? Als anys 40. I què passa? Que allà, com el franquisme inicial del falangisme sempre exaltava la mitologia espanyola, doncs li va ficar noms als carrers com Covadonga, Roncesvalles, li va ficar Navas de Tolosa, grans batalles de la història d'Espanya, no? que tenen ahí els seus carrers. És molt curiós perquè després un altre carrer del barri que sí que se li ha canviat el nom és el carrer Economista Gai. Economista Gai és un carrer, bueno, recordem que l'Economista Gai és un falangista
que, per exemple, afirmava que l'Holocaust o que els camps de concentració eren camps d'educació, no? O sigui, és un falangista molt exacerbat, no? Este carrer sí que se li va poder canviar el nom. Ara el nom del carrer Economista Gai és Chus Ramírez. Chus Ramírez fou un dels impulsors de que el riu fora verd, és un dels primers impulsors de les associacions de veïns a València, és un dels impulsors del Saler per al Poble, és un arquitecte que dins del Col·legi d'Arquitectes va morir l'any 94, però dins del Col·legi d'Arquitectes va fer molt per democratitzar i per donar visions de l'arquitectura més humanistes. I clar, doncs comparem la figura d'Economista Gai i la figura de Chus Ramírez, no és blanc i negre, no té color. Per tant, seria una zona molt susceptible de l'aplicació de la llei de la memòria històrica. Correcte. Però només hi ha un carrer canviat. Tenim un parell de carrers que han canviat, però clar, com Covadonga, Roncesvalles, Navas de Tolosa... No se poden canviar els carrers perquè aquests carrers no són una persona al qual assignar el carrer, però tot, evidentment, el grup de vivendes té aquesta referència franquista que no és... Bueno, està ahí, és una part d'Espanya també. Se poden llegir, no? Però bueno, sabem que naix d'això, no? Sabem que naix d'això. No, que te diria que això se pot llegir des de diversos punts de vista, no? Roncesvalles, clar, sí, no té per què associar-se a això, no? Però bueno, com naix en l'any 43, ho sabem bé, no? Sí, era un poc veure com va afectar el franquisme, no? Al barri de Tormos. Quines restes queden que sí que es poden llevar? O sigui, es pot llevar, el carrer Economista Gai s'ha llevat, però el centre de salut que n'hi ha al barri, que es diu Centre de Salut Economista Gai, encara que el carrer es diu Chus Ramírez, això sí que la Conselleria de Sanitat podria adaptar el nom del centre de salut al nou nom del carrer per a poder renovar-ho, perquè clar, al dependre una cosa de l'Ajuntament de la Conselleria és diferent. Hauria de ser immediat, no? No té sentit, també la gent va perduda. Sí, fem una crida des d'ací a la Conselleria de Sanitat per a que canvien el nom del centre de salut Economista Gai per Chus Ramírez, que és l'actual nom del carrer, no? Molt bé, feta. Fet, la reivindicació. Bueno, també una altra reivindicació a la Conselleria de Sanitat. Evidentment, aquella zona era molt propera al centre de la Fe, de l'Hospital La Fe de tota la vida, no? Però clar, ara es té construir la nova Fe a la zona de Melilla, el mapa sanitari no ha canviat i com molts habitants del barri de Tormos i de Saidia saben, no tenen que anar a la nova Fe i no poden anar al centre de salut o a l'hospital més proper, no? Per tant, l'altra reivindicació és, com saben tot el món, que per favor, ja el centre de salut que el fiquen i l'hospital de referència el fiquen el del costat de casa i no tinguin anar a la... Aprofitem les càmeres de Levante Televisió per a fer les reivindicacions, no? Exacte, directament a la càmera. Si no saben en el barri en què estan, tampoc saben on han d'anar. Estem perduts. Correcte, doncs això, no? Aleshores, bueno, ahí tenim una imatge molt xula també d'aquest punt de combinació entre les finques dels anys 60 quan se construïen i la zona rural que era, no? Això exactament és on està l'edifici del centre educatiu Juan Comenius. Us imagineu, no? Uns camps en un cavall llaurant cap als anys 80 i les finques dels anys 60 darrere, no? Contemplant com encara allò era horta, no? Una imatge bonica. Això, per a que vegeu, aquesta combinació que té el barri de Tormos, recordem, el barri de Tormos al Pla de la Saidia, d'aquesta combinació rural i les finques degradades que ara té, no? Bé, contraposició a tot això que vos he contat de finques antigues, tenim al costat el Parc de Marxalenes, just pegat i inclús tocant una part del barri de Tormos, dins ja inclou el Parc de Marxalenes. Què és el Parc de Marxalenes? El Parc de Marxalenes és un parc perfecte, és un parc ideal. És un parc fet que inclús vegeu algunes zones que estan com si fos un jardí botànic, és a dir, en espècies vegetatives de diferents zones del món, no? On les famílies van a passejar i van també, per exemple, en el poliesportiu que té al costat del poliesportiu de Marxalenes, a jugar a pàdel o a jugar a tenis. Com si fos un parc idíl·lic, no? És un parc idíl·lic, no? Realment. Clar, ens sobta molt perquè Marxalenes té moltes deficiències, Tormos també té moltes deficiències, i és un parc fet a l'any 2001, projectat a l'any 98 i consolidat a l'any 2001, i clar, en aquell moment també podíem dir, perquè no invertim en el barri i hem fet un parc estupendo hacia el costat, no? Tenim dins, per exemple, del parc tenim l'Alqueria de Barrinto, que és una biblioteca on se fan moltes coses, tenim la Casa Fèlix, la Casa Luna. Són zones del parc, alqueries reconvertides en coses molt idíl·liques i molt xules per a pegar un passeig. El centre ferroviari també del Museu Ferroviari està ahí.
Bueno, està molt bé. Però, clar, al costat tenim un barri en urgències, en carrers sense asfaltar, en molts de solars, en unes deficiències socials molt grans, i estan pegats l'un al costat de l'altre. És el moment de fer la reivindicació a la càmera. Molt bé. Me gira la càmera i li dic, mireu aquestes dos finques que n'hi ha ahí dins del parc. No? A mi m'agrada pensar que aquestes dos finques que formen part del barri de Tormos són com una espècie d'error en Matrix, perquè és una societat ideal, diguem-ne, que és tota la zona del parc, que estem veient, no? El parc, la zona verda que tenim així, i al costat vegem les finques, que és el barri de Tormos, que tenen moltes urgències i moltes necessitats. No? És clar, dos finques que no van poder enderrocar quan van fer el parc, estan dins del parc. És molt curiosa la imatge. Sí, estan les dos finques ahí enmig, no? Es veu clarament en la imatge el parc, todo lo que es el parque y lo bonito que es el parque, y esos dos finques ahí que pam, ¿no? Va a ser como la resistencia, ¿no? Yo pintaría Som Tormos. Som Tormos, clar. Para que desde Google pues es veja, ¿no? Identificar-se correcte. Vale. Ahí podem trobar també persones com Concha. Concha és una dona del barri de Tormos, vas trobar, i viu en una d'aquestes finques d'ahí, i em contava que el parc és idíl·lic pel matí, però per la nit allà passa de tot, no? Vull dir, entra gent a fer qualsevol cosa, des de botellons, etc., no? Malifetes, que li diuen, no? Mon pare sempre m'ha dit lo mateix, la noche no trae nada bueno, sempre m'ho diu, sempre. Pues això segur que el parc per el dia és una pinta i és molt de passejar i molt de banquet, però per la nit... Ton pare i Dinio, eh? És que ho estava pensant, ton pare i Dinio, que no és el mateix, no? Sí, la noche le confunde. Perdó. Pues sí, correcte. Aleshores, té aquesta combinació. Per tant, també podem veure com el parc per la nit hauria de tindre una altra consideració. No? Hem de dir també que la zona dalt, vegeu clarament que és el camp de futbol, no? El camp de futbol dels històrics València, perquè ahir es va juntar el Parreta i el Marchalenes, i en el hashtag Som Històrics, ahir se reivindiquen en Twitter com els clubs de futbol històrics de la ciutat de València, són dos clubs de la zona que se fusionaren i que han donat lloc a aquest club de futbol molt gran ara mateix de la ciutat de València, no? que entrenen ahí en aquest camp de futbol. Bé, em sembla curiosa la història de Concha. Sí, no, Concha, a més Concha porta tota la vida al barri. Concha va anar a les escoles del grupo que li diuen que seria Grupo Colegio Padre Jofré, però que ella no sabia ni el nom de l'escola, li diem el grupo. Ja, fixa't, des dels anys 40 Concha està ahí, ara vivia en una d'aquestes finques que entren dins del parc. A mi em genera curiositat com vas conèixer a Concha, preguntant per ahí si coneixia Tormos, així com a taxista. Clar, perquè jo tenia molta curiositat de saber si algú del barri sabia que jo seria Tormos, i no vaig trobar a ningú. L'única ella, tampoc. Ningú sabia que seria Tormos. Esta vesprada anirem al barri. Posarem un cartell, no? Fem una càmera de la tele i anirem al barri. Este triangle es diu, des de l'Avinguda Constitució al Passeig Aleixandre, passant pel Parc de Marchalenes, se diu barri de Tormos, no? Molt bé. I després, coses molt xules del barri de Tormos, que també n'he tingut moltíssimes, són, per exemple, tot el vinculat a l'educació. Tenim 3 centres de referència, un és l'escola Luis Braille, l'altre és l'Institut del Clot, que estan pegats, i després tenim el Comenius, no? El que tot el món li diu el Comenius, el centre educatiu Comenius, supergran, 1.500 alumnes, 150 professors, enorme. No? Un previ sobre l'Institut del Clot, m'agradaria que la gent que estigui interessada buscara en YouTube un flash mob sobre el Dia de la Dona que varen fer a l'Institut del Clot de València. Impressionant. Varen ficar a cada xiqueta un nom d'una assassinada i 6 anys sobre violència de gènere i el motiu pel qual havia estat assassinada. No? I llavors, clar, veure la imatge impactant d'ells en el lloc d'esports on fan esports al Clot, cada xiqueta en el nom d'una, i és molt impactant. I això ho van fer en l'Institut del Clot, que està al barri de Tormos. I després també tenim el Comenius, també al barri de Tormos, que van fer aquesta experiència molt xula. Això és una captura de pantalla que he tret d'un videoclip que varen fer els alumnes de primer de l'ESO, guiats un poc per la mestra Lourdes Casanova, que es deia Esperança 5.4. I és tot un projecte que varen fer sobre Palestina. Varen estudiar els refugiats de Palestina. 5.4, Esperança 5.4 vol dir 5,4 milions de palestins varen eixir fa 80 anys dels camps als camps de refugiats, no? I aleshores ells no només varen fer este videoclip, varen fer els alumnes la lletra i varen fer la música, sinó que a més varen entrevistar gent que venia de Palestina, etc., i varen poder
entrar a conèixer una realitat duríssima que ara estem veient també en altres parts del món, no? En Síria, en parts de Latinoamèrica, etc. No? Es treballen prou la conscienciació? Clar. I després, bueno, l'Institut Comenius és enorme, ahir sí. N'hi ha molt audiovisual, fruit d'això jo crec que també varen poder fer el videoclip, no? Perquè tenen inclús un grau mitjà de discjòquei. Jo no sabia que podia existir, que tu fes la formació professional de discjòquei. Te tinc que dir que jo sí que ho sabia. Ah, mira, ah, sí? no m'estranya, també t'ho dic de dir. Tinc un amic que el va fer. Però no tenia ni idea si no era per això, però sí. Sí, doncs convidem a tot el món que estigui interessat en ser discjòquei que vaig a l'Institut Comenius. Per tancar el barri de Tormos, m'agradaria fer una menció especial a la gran avinguda que té el barri de Tormos, que el tanca per dalt el barri, que és tota la vida el que hem conegut per trànsits, camí de trànsits, que és esta via que rodeja València, que va de Pere de Galdós, després General Avilés, Pesset Aleixandre, Primador Reig, tot això que era el segon anell de València que coneguem, i la part concreta que pega al barri de Tormos, a Benicalàbia, Torrefiel, es diu Avinguda Pesset Aleixandre. A mi m'agradaria contar qui fou Pesset Aleixandre, que a banda de tindre l'Hospital Doctor Pesset i el Col·legi Major Rector Pesset, tenim així la foto de qui fou Joan Pesset Aleixandre, família de metges, molt vinculats també en el món de la psiquiatria, en el final del XIX, principi del XX, i una família molt vinculada al nou moviment de la ciència, molt vinculada als moviments republicans i clar, per això també molt clavats en política en l'època, no? També el partit, Joan Pesset va estar en el partit d'Azaña i va presenciar, fou un dels impulsors del gran míting d'Azaña, que això s'oblidem, en l'any 35 en Mestalla. L'apassionari en Mestalla varen fer un mega míting de 60.000 persones en Mestalla l'any 35. Sense Twitter. Sense Twitter ni res. 60.000 persones. Joan Pesset, evidentment, quan va acabar la Guerra Civil, el varen empresonar i el varen afusellar. Però recordem que eixe matí, del qual l'anaven a afusellar, encara va operar a un home d'una hèrnia. O sigui, el matí mateix que l'anaven a afusellar, no? Jo crec que mereix tots els homenatges que se li estan fent, els llibres que se li estan fent també, i que almenys sàpiguen que l'avinguda, quan passem per Pesset Aleixandre, pues tinguem en el cap que se refereix a aquesta persona i sobretot a aquest col·lectiu de persones que van patir la postguerra. I està bé també el contrast de que Pesset Aleixandre tinga l'avinguda més gran en un barri plagat de tota aquesta simbologia franquista que encara queda per València. Quina zona de contrastos, eh? Sí, sí. T'ha quedat clar o no? M'ha quedat clar, però he de repassar tot i aprendre. Jo sí, jo ja li diré al taxista directament Tormos, i si no ho sap, fem voltes. Vaig a fer una proposta. Vinga. Tindrem que fer una excursió. Sí, tindrem que fer una excursió, no? Pel barri de Tormos. Pel barri de Tormos. Correcte. I veure tot el que Carles ens ha contat. No, càmera en mà, clar que sí. Molt bé. Convidats tots estem. Tu te vens també, no? Anirem ahí... Sí, clar. A repassar. A estudiar tot el món. I fem la ruta també de bars, no? I fem unes molsaretes. Hi ha un bar molt xulo en Tormos que replega un poc aquesta idea que es diu bar com abans. És poc el que hem contat, no? Un barri en història, el bar es diu com abans. Anota, Pep, anota. Ho anote. Tu creus que som de bars o què? Jo crec que sí, podíem fer-ho. De segur que el propietari es diu no sé què, Tormo. Això ja seria el... Carles, gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.